Sí, molt content perquè crec que formem un gran equip, sincerament, ho penso així, i per tant, molt content i crec que l'equip està molt il·lusionat amb aquest nou mandat, amb aquests 4 anys que tenim per davant. El pes és relatiu, jo dic, evidentment, si parlem de pes amb volum de pressupost o de visibilitat, a vegades de cara a l'opinió pública o les notícies, doncs, bueno, hi ha factors importants com l'urbanisme o la mobilitat, doncs que sí que les tenim junts, però també jo volia posar molt en valor, doncs, la ciutadania, no? La regió de ciutadania, la ciutat té més de 300 entitats molt dinàmiques, tant culturals, socials, esportives, per tant, vull dir, hi ha regidories de pes que també té ara Vic i molt visibles i de molt impacte amb tota la ciutadania. Les negociacions són lentes perquè hem d'entendre que, clar, som 7 grups al consistori. Per tant, fer una ronda de negociació, en portem dues ja aquests dies, per tant, hem completat ja dues rondes de negociació. Lògicament, els grups han d'estudiar la proposta. Jo diria, et podria dir que ara hem passat una proposta a tots els grups en persona, vull dir, no hem fet un enviament, sinó que ens hem reunit, hem parlat tranquil·lament i, per tant, tots els grups tenen una proposta sobre la taula. És hora que els grups ens tornin una contraproposta i llavors sabrem si estem d'acord o amb qui estem més d'acord. Per tant, totalment a l'espera de la resposta de la resta de grups ara mateix.